vull dir, és normal això. I després tenim un comentari de xavals que no els agrada tant estudiar i que ens fan mòduls de grau mig, mòduls de grau superior, inclús plans de garantia, programes de garantia social, que són aquells xavals que no tenen el títol de l'ESO, fan el mòdul d'accés al grau mig i els 3 que ho han fet aquest any, els 3 han aprovat. També tenim xavals que, per exemple, no van fer en el seu moment batxillerat, han fet un mòdul d'auxiliar d'infermeria, l'han aprovat l'accés al grau superior i ja poden començar les activitats físiques de l'esport. És a dir, hem d'intentar... Sí, veieu els diferents camins, o sigui, el tema, la clau és fins a quart d'ESO, no? Està molt a sobre. Fins a quart d'ESO està molt a sobre. I a partir d'allà cadascú ja tria... Jo diria que fins a segon de batxillerat estem molt a sobre. Sí, fins a segon de batxillerat... Sí, no deixeu fer la formació professional un cop acaba quart d'ESO. Normalment fem la triba nosaltres. Nosaltres coneixem el noi, a veure, tots els pares volen que els seu fill faci batxillerat, perquè encara hi ha la tendència a pensar que el mòdul és pels que no volen estudiar, quan no és cert. Però jo soc del parer de pensar que hi ha gent que funciona més o funciona millor si té uns objectius molt més propers. És a dir, si tu has de començar batxillerat, ja no t'agrada molt estudiar, ja tens un perfil que a l'ESO, com els dic jo, se la treuen a l'últim minut de penal i empanyolada, i que jo sempre si poso exemples d'aquest estil, no? Si comença primer de batxillerat, al mes de novembre o al mes de desembre, quan vinguin 5 suspesos, gent se la tovallola i ja en aquell moment ja s'ha anat tot a Norris. Si fa un mòdul de grau mig, ja veu que en pocs mesos ja pot aconseguir un títol, ja el tens motivat. Quan acaba ells diuen, ja estoy, aleshores dius, no, ara ve la prova d'accés. I els vas com motivant mica en mica. I si el xaval val i té ganes, ho aconsegueix igualment. Tenim un xaval que aquest any està fent segon de